viu en Elia Lutze, tinc 27 anys, he nascut a Bonn, l'antiga capital d'Alemanya, i ara fa 13 anys que visc aquí al País València. Bé, l'alemany és una llengua germànica i, per tant, com a llengua germànica, forma part de la família lingüística de les llengües indoeuropees. El germànic, concretament, és una llengua que, per tant, es parlava, per exemple, fa 2.000 anys i fins al segle V després de Crist, i després ja es va començar a diferenciar en diferents llengües, que avui dia es classifiquen com a nòrdiques, orientals o occidentals, entre les quals es troba l'alemany, però també l'anglès, el frisó, el yiddish, el baix alemany, el neerlandès, per exemple. Quan parlem d'alemany, de normal pensem d'Alemanya com a un país on es parla una llengua només. I no és així. L'alemany, òbviament, és la llengua majoritària de pràcticament tots els parlants, però després també es parla frisó, a les illes del nord. El frisó també es parla a Holanda. Després tenim el baix alemany, que es parla al nord d'Alemanya en general. El sòrab, el baix sòrab i l'alt sòrab, que són dues llengües eslaves, no són germàniques. Després també es pot considerar que el yiddish avui dia ja no es parla a Alemanya, però també tenia molts parlants abans de la Segona Guerra Mundial, ja que és una llengua germànica que parlaven els jueus, també s'anomena jueu alemany, aquesta llengua. L'estet és la combinació de la lletra S, que és bàsicament un pal, i després la Z. I aquesta combinació dona la estet actual, però és una lletra molt bonica, i es pronuncia com una S sorda. La estet, de fet, s'utilitza a Àustria i a Alemanya, però a Suïssa no l'utilitzen. En lloc de l'estet, utilitzen simplement una doble S. Una cosa que em diuen molts alumnes és que t'encanta la lògica, diuen, la lògica de l'alemany, sobretot quan es tracta de formar paraules, quan es tracta de formar substantius. Perquè bàsicament el que fem és aglutinar, és agafar un nucli i després posar-hi diferents altres elements. I d'entre aquestes paraules que tenen més d'una síl·laba, que tenen més d'un element, per exemple, una que sol agradar molt, que és la de Schadenfreude, que és l'alegria que dona quan li va malament a una altra persona. Das Land der Dichter und Denker. Sempre hi ha hagut molta tradició literària, molta tradició filosòfica i científica més endavant. I sí que es podria qualificar com a país de poetes i de pensadors. Parlant de figures importants, m'agradaria destacar personalment una persona que no és molt coneguda, perquè va morir molt jove, Yuga Soifa, li deien, malgrat només haver viscut 26 anys perquè el van matar els nazis, va morir dins un camp de concentració, ens va deixar una obra important i amplíssima. Als anys 30 ja té totalment clar el que significa el règim nazi i el que faran. I adverteix a la societat austríaca del perill que comporta el nazisme. I no obstant això, no perd mai l'esperança en la humanitat. I en les seves obres sempre hi ha aquest punt d'esperança i de que aquest món és gran i és ric i que tenim molt a valorar en aquest món. I aleshores m'agrada molt per d'una banda, el punt tràgic, però també l'esperança que transmet. Universitat de València.